Ens acompanya la Marta Madrenes, ella és tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Girona. Bona tarda, Marta, gràcies per ser aquí amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Marta, vosaltres treballeu, com fan milers de tècnics de promoció econòmica de Catalunya, segurament alguns presents aquí en aquesta sala, en la promoció de l'emprenedoria. Què creus que aporta la incorporació del model d'economia social a l'emprenedoria? D'enguany que ens vam constituir com a municipi cooperatiu a Girona, vam endegar ja tot un programa molt ambiciós de foment de la fórmula cooperativa. També per manca de finançament que hi ha hagut aquests darrers anys, en què el fet d'ajuntar-se diferents persones pot ajudar a que cada un aporti petits capitals i per tant també faciliti el poder accedir a poder constituir una empresa, ens hem trobat amb dos hàndicaps importants. No? Per una banda, els principals prescriptors que serien d'aquestes fórmules, que serien els assessors d'empreses, els gestors, economistes, advocats, etc., doncs realment desconeixen força els sistemes tant de constitució com després de les fórmules de l'esdevenir de la pròpia empresa cooperativa. No? Creiem que és molt important perquè és molt fàcil per un prescriptor d'aquest tipus, quan ve un possible emprenedor que vol constituir una empresa, doncs aconsellar una SL és el més fàcil, però segurament que obviaria moltíssimes avantatges que pot aportar altres fórmules com és la fórmula cooperativa. El segon hàndicap que ens trobem és el desconeixement del propi emprenedor. Aquí, des de les àrees de desenvolupament local o de promoció econòmic, doncs veiem que hi ha un desconeixement absolut i, més que desconeixement, mal coneixement, perquè es van idees preconcebudes, errònies. Jo el missatge que volia donar una mica és que en molts municipis aquesta fórmula pot ser molt interessant, perquè hi ha molts professionals liberals que potser no s'acabarien d'atrevir a ser ells empresaris o professionals. I així és molt fàcil i se senten molt acompanyats. No? Entenc que en un primer moment és el desconeixement, o sigui, diries que en general els que us arriben, almenys a Girona, sí que desconeixen aquest model COP. Informar de la fórmula cooperativa és informar bé. No informar de la fórmula cooperativa és fer un flac favor. Et volia demanar si recomanaries a la resta de municipis, que potser alguns estan presents aquí, la incorporació i la promoció d'aquest model, però em sembla que em queda claríssim. És un sí rotund. Absolutament. Moltes gràcies, Marta Madrenes, primera tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Girona. Gràcies, Marta. Gràcies.